estem emergint píndoles de psicologia, jo soc l'Helena Crespi, soc psicòloga, i sabeu que de tant en tant us porto alguna joguina eròtica per posar una miqueta de sal a les vostres o les nostres relacions sexuals. I normalment les joguines eròtiques que presentem estan enfocades cap a les dones, doncs avui no, avui farem diferent. Avui porto una joguina eròtica que és divertida i que a més és per utilitzar en nois. Normalment sempre tot el que és el món de les joguines eròtiques ha estat molt focalitzat cap a la dona, però cada cop són més les joguines que surten també per al plaer masculí. Llavors, avui us porto unes joguines que són força divertides. Mireu, uns ous, però això no són ous de gallina ni de cap altre au. Jo de fet soc vegana, per tant tampoc portaria ous que no fossin aquests que són de joguina. Són ous masturbadors. Tenga és una marca de joguines eròtiques japonesa. Aquests japonesos fan coses fantàstiques, mireu que divertit, que de cop i volta ens presenten tot d'ous, però que serveixen de manera eròtico-festiva. I mireu, hi ha diferents tipus d'ous, ara us explico ben bé com s'utilitzen, us en ensenyo uns quants perquè veieu per què n'hi ha de diferents. Aquest ou que serveix per masturbar, ara n'obrirem un i us ensenyaré com va, així ho entendreu tot. Veieu que n'hi ha de diferents tipus, són diferents colors i veieu que hi ha diferents dibuixos. Aquí hi ha uns triangles, d'acord? Aquí, per exemple, hi ha unes línies en forma de S en l'ou de color taronja i en aquest, per exemple, hi ha unes línies en horitzontal que fan diferents formes. Ara us ensenyaré, mireu, deixo aquests dos aquí, us ensenyaré per què tenen diferents formes. Obrirem un ou i veureu com funciona. Si retirem l'embolcall, ens trobem, primer amb un ou de plàstic normal, blanc, així com si fos un ou de veritat. Però si l'obrim, a dins ens trobem, aquí hi ha alguna cosa que es mou, i està més tou. Ens trobem amb aquest ou, que si li trec això d'aquí dins, i ara us explico què és això. Això és un suport per aguantar l'ou recte, però ens trobem que aquí dins hi ha una bosseta de lubricant que ja ens posen aquí per poder utilitzar l'ou. Es tracta de posar-hi aquest lubricant a dintre perquè permeti que llisqui més la part de l'ou que posem damunt del penis. Posar lubricació permet que patini tot molt més. El lubricant es posa aquí dintre i llavors el que fem és cobrir el penis amb l'ou i poder fer el moviment de masturbació. Mireu, aquí dins hi ha el dibuix que abans us ensenyava. Aquí hi ha les línies horitzontals, en un altre hi haurà els triangles, les línies verticals, en d'altres hi ha puntets, que són el que permeten tenir diferents tipus de sensacions. Per tant, us convido a agafar un pack de 6 i així podeu provar els quadrets, les zones ondulades, els puntets, els triangles. I amb el lubricant es permet fer el moviment de masturbació d'amunt cap avall amb molta més facilitat. El tacte és molt agradable i a més, quins avantatges té això? Doncs poder gaudir de sensacions que amb la mà, la boca, la vagina o l'anus no es tenen, o amb d'altres parts del cos no es tenen. Gaudir de les sensacions que aquesta rugositat permet. Llavors, a més, incorporar una joguina que permet veure i viure tota la sexualitat més com un joc, tant si és a nivell individual com si és a nivell de parella, i ens permet, a més, un altre dels avantatges és que si estem jugant a la masturbació es pot ejacular tranquil·lament aquí dins i així no hem d'estar pendents de cap on va l'ejaculació en el moment en el que estem jugant. Tot queda aquí dins i llavors ho podem buidar, ho podem rentar, es pot netejar, això es pot utilitzar més d'una vegada. Evidentment, amb el pas del temps i amb els usos es va desgastant i llavors sí que és bo anar-ho canviant. Ja es veurà quan realment el material es faci malbé o ja no aporti les sensacions que abans aportava, però es pot rentar amb aigua i sabó i llavors es pot tornar a utilitzar en una altra ocasió. Nosaltres ara ho endreçarem, però realment, veieu, llavors senzillament agafem el suport, li fiquem l'ou aquí i tornem a ficar l'ou dins de
de la caixeta i llavors ja el tenim net i llest per una propera ocasió, d'acord? Per tant, és una manera més d'incorporar una miqueta de sal en el nostre joc eròtic. Jo sempre soc defensora de primer conèixer el nostre cos i els nostres genitals i saber a què podem jugar sense utilitzar joguines. Però un cop ens coneixem molt bé, el poder incorporar diferents joguines pot donar aquesta visió lúdica de la sexualitat que és tan saludable i pot permetre també comunicació amb la parella, una estona de diversió diferent de l'habitual, o sigui que és molt recomanable. Avui us presentàvem aquesta joguina per homes, que espero que us hagi resultat divertida, que si us ve de gust doncs la proveu i espero que les sensacions que us proporcioni estiguin molt bé. I de tant en tant anirem compartint d'altres joguines perquè sapigueu què podeu incorporar en la vostra sexualitat, d'acord? Esperem que aquest vídeo us hagi ajudat i us hagi resultat divertit. Us podeu subscriure al canal perquè així estareu al dia de les coses que anem penjant, d'acord? Moltíssimes gràcies per veure els vídeos d'Emergint i ens veiem en el proper. Adeu!